conjunt romànic de la Vall de Boí. En aquesta petita vall del Pirineu hi trobem un conjunt d'esglésies i ermites excepcionals que s'erigeixen com el bressol i la màxima expressió de l'art romànic català. Declarat Patrimoni de la Humanitat per la UNESCO l'any 2000, el conjunt de la Vall de Boí el conformen Sant Climent i Santa Maria de Taüll, Sant Joan de Boí, Santa Eulàlia d'Arí la Vall, Sant Feliu de Barruera, la Nativitat i Sant Quirc de Durro, Santa Maria de Cardet i l'Assumpció de Coll. Totes les esglésies són visitables, excepte Sant Quirc de Durro i l'Assumpció de Coll. D'estil romànic llombard, les esglésies de la Vall de Boí són temples funcionals i senzills d'una a tres naus, erigits en petits carreus de granit. Les cobertes són embigats de fustes o voltes de canó. I és que aquestes esglésies són els reflex artístics d'una societat austera lligada a l'entorn natural i fortament jerarquitzada. L'interior de les esglésies estava decorat amb pintures murals i talles. Les figures hieràtiques, amb les imatges de la Verge i els Sants i la figura dominant del Pantocràtor, i el joc de colors caracteritzen unes pintures simbòliques i de gran creativitat que representen una de les fites més altes de l'art romànic a nivell internacional. Ja a finals del segle XIX i principis del XX, el conjunt romànic va fascinar els intel·lectuals a la Renaixença. Josep Puig i Cadafalch, entre d'altres, institucions com l'Institut d'Estudis Catalans contribueixen a la revalorització i conservació de l'art del Pirineu. Així, una bona part de les pintures, talles i mobiliari es conserva a diferents museus catalans, especialment el MNAC. Tot i així, moltes de les esglésies compten amb importants fragments de pintura mural i escultures romàniques originals, a més de reproduccions de les que es conserven als museus. En el cas de Sant Climent de Taüll, un modern mapping recrea els frescos originals de l'absis i ofereix una experiència immersiva del que va ser el moment de la seva creació. Alhora, la visita al conjunt d'esglésies es pot completar amb el centre del romànic de la Vall de Boí.